I per últim, pel dimecres dia 25, teníem unes operacions per fer que les primeres eren una mica difícils, però algú m'havia demanat algun dubte. Si tinc 2,5 dividit entre 500, aquí es representa que no hi cap, no? Perquè és molt més petit el 2,5, poso 0, automàticament desapareix aquesta coma, 25 encara no m'hi cap, 0 quocient un altre cop, dona 250, encara no m'hi cap, un altre 0, vale? I llavors ja sí, 2.500 entre 500, després és un 5, vale? Per això aquest número dona 0,05. Val? Tots els altres es feien així. Aquests que eren divisions per 100, per 10, per 1.000, recordeu que el que fem és córrer la coma. Si dividim per 100, fem córrer la coma 2 llocs, per tant la coma anirà per aquí, 5,231. Si és per 100, fem córrer la coma 2 llocs, per tant queda 0, si dividim per 10, corre un lloc, 5,06. Si és dividit de 1.000, és fer córrer la coma 3 llocs, per tant queda 0,999. Si és dividit de 10, fem córrer la coma un lloc, guanya un 0 aquí davant. I si és dividit de 100, fem córrer la coma 2 llocs, per tant 0, Pel que fa a aquestes divisions de 4 xifres, es fan exactament igual que les de dues. Tenim 4 xifres aquí, en separem 4 fins aquí. El 5 a la taula de l'1 és un 3. I primer multipliquem per 4, 3 per 4, 12, 12, 0. En portem una, 3 per 7, 21 i una 22, fins a 27. N'hi van 5, en portem 2. 3 per 5, 15 i 2, 17. Fins a 25 n'hi van 8, en portem 2. 3 per 1 és 3 i 2, 5, a 5, 0. Baixem el 6, llavors el 8 a la taula de l'1, no hi cabrà el 8, per tant serà un 5, anirem fent així. Aquests són els resultats de les divisions. Espero que les hagueu fet al màxim de bé.